Bé. Tinc una mica de set. Puc prendre una Coca-Cola? Ah, sí, sí. Com el que arriba a invitar, com perquè no se la puc. Una mica de Coca-Cola que tinc set. Hòstia, em truquen per telèfon. Ara vinc a la porta, que hi ha problemes, ara vinc. Bé, de saludar. Ai, 58, perdona. 58, els portes estupendament, aplaudiment pel Fede. Felicitats, gràcies.